Una altra activitat que s'ha dut a terme durant el cap de setmana és la reunió d'experts sobre les espècies marines del Mediterrani. Els especialistes imparteixen un curs al Palma Aquarium. Estudiants i públic en general s'aproximen al nostre entorn marí. Els assistents al curs se submergiran dins les qüestions clau per interpretar el Mediterrani. Les ponències tractaran sobre la posidònia, els corals mediterranis, les rajades i els taurons. Hi ha espècies de taurons perquè en el món hi ha més de 350 espècies de taurons i dona la casualitat de que per les condicions climàtiques, ambientals i ecològiques del Mediterrani, doncs sí, hi ha més de 40 espècies de taurons. El curs vol donar a conèixer les particularitats d'aquest mar i incentivar la seva protecció i conservació. A més, es donaran dades d'alguna manera curioses, com la relació entre els peixos del Mediterrani i els mars tropicals. Si tu tens un fadrí aquí que té un color inverdet i blau molt guapos, i un fadrí tropical els incentivarà 10 vegades més, per exemple, no? O un anfós, que serà més gris, lilós, i un anfós tropical de colorins. És una adaptació en el medi, evidentment, en el camuflatge, a por a sobreviure en el medi allà on viure. El seminari forma part d'un cicle de cursos especialitzats que el Palma Aquarium oferirà durant tot l'any.